Prepara't pel teu nou futur amb els màsters de la Salle Campus Barcelona, una universitat internacional tecnològica i emprenedora. Forma't en les àrees amb més projecció: enginyeria, business, filosofia, arts digitals i arquitectura. El 9 de maig t'esperem al campus. Inscriu-te a la sessió informativa a salleurl.edu. La Salle Universitat Ramon Llull. Be real, be you. Els somnis poden quedar-se en això, només somnis, o poden rebre l'impuls necessari i fer-se realitat. Escola Universitària Formàtic Barcelona. Ara és el moment de formar-se i d'aprofitar les oportunitats. A l'EUFB tens estudis en turisme, comunicació, empresa i gestió esportiva i cicles formatius per definir el teu futur. Al centre de Barcelona, al Passeig de Gràcia 66. Més info a formàticbarcelona.com. El teu futur és arribar on vulguis. Pa' llevarla al cielo, ella se suelta el pelo, se muerde los labios y rompe el hielo. Mami, qué reguero. El party en el depa, color verde la mota. En toda la noche no se bajó de la troca. Cuando le bronea se le cae la ropa. Así caladita, el pecho no la rota. Flash. Això és Flash. Cuando se apaga la TV, se siente bien portarse mal. No vamos a desconocer, luego va a conocer la versión original. A Catalunya, el ritme el marca Flash FM. Baix Empordà, 88.4. Platja d'Aro, Palamós, S'Agaró, Sant Feliu de Guíxols, Palafrugell, Santa Cristina d'Aro. Flash FM arriba a tot arreu. Som únics. Has enviat una nota d'àudio a l'Interactua i no has pogut sentir-la? Bona tarda, Domènec. Sergi! No et preocupis. Recupera el programa a la web o a l'app de Flash FM. Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré, no sé pa' qué si me lo sé de memoria.